Aquest 14 d'abril es commemora el 85 aniversari de la Segona República i voldria convidar a la població a reflexionar al voltant d'aquest esdeveniment històric, que per a mi va tindre una importància transcendental en la història de l'Estat espanyol. La Segona República va significar la ruptura popular i positiva amb el règim monàrquic que durant segles havia estat amb els enemics de la democràcia i la llibertat i, en definitiva, el progrés. La ruptura democràtica que va significar la Segona República va permetre regenerar la vida política i alliberar les ànsies d'una autèntica democràcia que tenia la immensa majoria del poble espanyol. Malauradament, aquest projecte renovador va morir aixafat per la insurrecció militar que va instaurar un règim dictatorial. Per a mi, la forma de govern republicana ha estat en la història i ho ha de ser en el futur l'expressió més acabada dels nostres interessos com a poble. Només en un marc republicà és possible realitzar i expressar el dret d'autodeterminació dels pobles i un veritable autogovern que tinga en la solidaritat entre pobles i nacions de l'actual estat espanyol el seu ferm valor. Una república en què democràcia i participació ha de ser l'essència de la funció institucional, on les formes i les maneres siguin exemple d'ètica, eficàcia i honestedat. No voldria acabar aquesta crida a la reflexió i al debat polític sobre la república sense anomenar el que és per a mi l'autèntic malson del nostre temps, l'atur, la privatització dels serveis socials i la corrupció. Aquests fenòmens no són fruits de la ignorància de la classe obrera, ni conseqüència d'una mala conjuntura econòmica, ni d'una realitat física. Són la conseqüència d'un model econòmic, social, polític i cultural anomenat capitalisme, que necessita d'aturats permanents per jugar a la baixa en les condicions laborals. I amb això incrementar d'una manera provocadora i insultant els beneficis i el model de vida del capital. Per tant, pense que sols una república és l'única solució per defensar els valors humanistes de solidaritat, dignitat i respecte al medi ambient, enfront de l'individualisme, la competitivitat i la discriminació. Per tot això, cal reivindicar la forma republicana de govern, una forma d'estat que desitge propera.